El govern demanarà permís al Ministeri d'Hisenda per tornar a cercar finançament al mercat sense l'aval de l'Estat. La consellera d'Hisenda, Catalina Cladera, considera que després de tancar amb superàvit l'exercici de 2017, ja és hora d'iniciar un nou cicle i desvincular-se de manera progressiva de mecanismes com el Fons de Liquiditat Autonòmic. La intenció del govern és aconseguir 160 milions d'euros per al darrer trimestre d'enguany. Cladera considera que la xifra és prudent i afirma que ja hi ha entitats interessades a finançar el deute balear. És que millor tanmateix no és tant l'estabilitat pressupostària sinó el mercat a l'hora de prestar préstecs, és que millor tanmateix la teva salut financera i per tant també han tingut contactes evidentment amb les entitats financeres, elles tenen voluntat de poder finançar les comunitats autònomes, les administracions públiques i per tant començarem amb aquesta finestra enguany amb la voluntat evidentment de forma progressiva d'anar augmentant, de rompre aquesta dependència de l'Estat.